El Saló Giner de Carlet ha acollit la 9a Marató de Sang, una cita plenament consolidada al municipi i que sempre té molt bona acollida. De bon matí començava l'activitat. I venim sempre amb una previsió de donars, perquè em crida per telèfon, aleshores fem una crida, no? Aleshores, perquè a vegades sabeu que les necessitats són importants perquè fa falta sang tots els dies. Per este matí s'estimen al voltant d'unes 100 persones i per a la vesprada de 130. I està anant a la marxa, a última hora del matí està tenint més potència l'extracció, però va bé, esperem arribar a l'objectiu. Des del Centre de Transfusió de Sang recorden la importància de ser donant per ajudar a salvar vides. A més, la necessitat de reserves és una realitat que tan sols es pot atendre amb la solidaritat dels ciutadans. La sang no se pot fer al laboratori, sí que és de veres que hi ha moltes necessitats, tant per a cirurgies, sense leucèmies, vull dir que la sang se necessita. Aleshores sí que és important que la gent tinga consciència de vindre a donar, sobretot perquè de tota la població que pot donar sang, l'està bastint el 3% de la població a la resta de necessitats de la resta de població. Aleshores sí que és important. L'O negatiu, que és la universal, és la que podria donar a tots els grups, però també és com tot, no? Les més comuns són també les més necessitades, perquè és la que més gent té. Però dintre de l'O negatiu, que és la universal, és la que pot donar a tot el món i també la que menys n'hi ha. Aleshores, ara crec que en estiu sí que falta molt el B negatiu. Sí que se necessitava aquest tipus de grup sanguini. I aquesta és una qüestió que aquells que són donants tenen molt clara. Perquè fa ja un parell d'anys que estic donant sang, mon pare li tingueren que fer una transfusió i des d'aquest moment me vaig animar i vinc tots els anys i totes les voltes que venen. Per a mi sí, perquè vaig tindre el cas de mon pare, entonces me pareix que és molt important. Que a mi m'agradaria que el dia de demà també me donaren sang i que tota la gent que s'animara a donar sang és molt bé per a la gent i això, és molt bo donar sang. I que pensen que donar sang és bo per salvar vides a moltes persones. Pot passar a tots algun dia. Des del Centre de Transfusió recorden que pot donar sang tota aquella persona entre 18 i 65 anys que gaudisca de bona salut. Realment el rang d'edat és entre els 18 i els 65 anys. Després, el requisit més important és el pes, ha de ser mínim 51 quilos i sobretot tindre els valors, un estat de salut òptim per a poder donar. La quantitat de sang que li extraiem són de 465 mil·lilitres, més uns tubos que són les analítiques. La Marató de Sang ha aconseguit un any més mostrar la solidaritat del poble de Carlet amb la resposta dels seus veïns i veïnes.